Hola, soc la Iolanda i soc la coordinadora de la veu dels adoptats aquí a Catalunya. Us vull parlar de la cerca d'orígens. Si bé és cert que moltes persones adoptades no tenen cap interès o no tenen curiositat per saber quins són els seus orígens biològics, hi ha adoptats que sí que en tenim necessitats de saber quins són aquests orígens biològics. Els motius són molt variats, són molt diferents. D'una banda hi ha la necessitat de conèixer l'herència genètica que tenim. Molts de vosaltres sabeu que davant d'una situació de malaltia, comptar amb aquest referent biològic és important perquè et dona pistes, et dona informació sobre la teva futura salut. També, d'altra banda, és important, o per alguns és important, perquè necessitem d'alguna manera completar el puzzle, el trencaclosques que és la nostra vida. Sempre diem que a la nostra vida li falta una peça o li falten peces per completar la nostra història, i conèixer els orígens biològics ens pot ajudar a això mateix, a completar la nostra història i acabar de posar aquella peça petita que configuri la nostra personalitat i la nostra identitat. Gràcies per escoltar-me.